nada. Lo paso, lo paso. Arriba los gritos. Pero simplemente eso, algo que no va a acabar Y la boca sai no voy yo. Al final. Venga. Anemi. Anemi. Es igual al culo. El que es importante es que hem de ser un itinerario que té això y això. Vol dir que es adaptat. Jo sóc una dona d'aigua i em dic Floridalba. Les dones d'aigua som esperits de la natura que vivim en fonts, rius nets de muntanya, torrents, estancs i gorgs. I quan vaig sortir aquella nit, vaig veure de sobte la figura d'un home d'una bellesa. Molt bé! Conta! Ella és malalt deixat. La Neus ha trobat una cosa. Vine, Neus. Anda! Què és? Una... Què és? A veure, no sé, eh? Oh, amb els ulls tancats. Ostres! Proves, a veure si la persona que té els ulls tancats al seu... De sentir el sotabat. Ens haurem d'anar passant. La cofna. A veure, deixem-la. Aquesta era una altra. A mi em gustaría guanyar la tofna. Tofna. Mira. Què tal? No t'ha agradat el sotabat. Vale. M'encanta el nostre. Gràcies. Haurien sabut quina olor era cada cosa? No. No, una. Jo vull estar aquí, en aquestes aigües tan fresques. Una, dues i tres! Gràcies! Dels meus ulls d'aigua i de sal, obriu els ulls com finestres, sentiu amb el vostre cor.
Siri. Aquesta? Sang de llebre. Haurem de cançar-la. Com et dius? Julius. I tu? Daniel. No? Ara podries fer el tronc amb... Mira, mira. Però és que no sabia com fer-m'ho ja. Aquí per escoles i el meu és social. I això és de l'any de jocs. Dos ous. Dos ous. A Drau estem a 700-800 metres. Sí, d'anar anem, de tant en tant, però bueno. Doncs... En el de 16 ens hi cap d'obre. Bueno, que després se suposa que s'ha d'anar creixent. Ja, però això el de 30 no ho podria dir pas. Perdó. Estàs filmant, no? Cada vegada ja ho tallarem. Ah, molt bé. Que tu vas molt bé. Et vas a anar aquí. No. Després s'està fent un taller. Has de baixar d'aquí i s'ha d'aguantar dret, eh? Benvinguts a la tarda del Cines. Més petites, més petites. Que tampoc hi ha molta variabilitat. Sí, que potser a la majoria de trobes aquests que no tenen. Cosi dos, el Quijopa. Jo puc el Quijopa, jo puc. Adéu, ja vas dir. Adela.